s'acosti i tanquem aquí, que després ens part de culpa de tot això. És a dir indicatiu, si no la cosa no es mou, són aficionats si no sonen les lletres. L'avantatge de Discargo és que com que la samarreta igual pateix Go Lima Bravo. Digues el teu nom al públic que no coneix indicatiu, sisplau. Si posaré el teu, que és la patró ràpida. I el nostre. Presenta'ns. Bueno, de parte del señor de A7MK, esto pasa por la ley. Bueno, no has escuchado que estaba hablando. Això ve a demostrar el que deien, no? Que el Xavier és capaç de reunir inclús, doncs, diguem, gent de tot tipus, amics, gent que quasi no el coneix, gent doncs, que potser no ha tingut massa relació, i gent que ha tingut esperança. Sí, exacte. Que li espera al final de la paraula al fet, l'elogi i el retret només són la disfressa. Barcelona 7M. Eternament buscant entre el bé i el mal. Nunca unas letras han dicho tanto en la radio. Contigo lo haremos callar. Sí, sí. Diego Trujillo Cabrera, expresidente. Pues bueno, pues aquí está la prova de que la bona voluntat supera les discrepàncies i les diferències quan les dues persones tenen el cornet. Con cariño, Diego. Que el senyor Diego em digui con cariño és molt excepcional. Contigo lo haremos callar. Com jo, seguim buscant aquest lloc on sentir amor, omplir-se d'esperança i continuar. Reconocimiento a una trayectoria ejemplar. Una vida con para y por la radio. Barcelona7m.com.es